Darrere del cas de Marsa s'amaga un dels escàndols més greus de corrupció a Espanya, amb els saqueigs de més de 25 milions d'euros de la depuradora d'aigües de València i la seua àrea metropolitana. El silenci del Partit Popular, quan no la seua complicitat amb el nomenament dels responsables de Marsa, ha permès que amb els impostos de tots els valencians s'hagin enriquit els amics de Rita Barberà. En les investigacions judicials hem vist com amb els diners furtats s'han pagat prostitutes, viatges, barcos, xalets, cotxes de luxe, i això sense que els responsables polítics que varen nomenar els implicats en la trama hagin dimitit, ni molt menys, assumit part de la seua responsabilitat. Que tornen els diners que han saquejat de tots els valencians que paguem un rebut d'aigua. Quines gestions pensa fer perquè els responsables polítics, Crespo, Barberà, secretaris generals del PP, en els diners Gràcies. Que s'han furtat als valencians? Exijo que retire que he furtat diners als valencians, perquè estaré disposta a ir a la justícia a demandar-li a ella. Si vol, me du als tribunals, que allí mos veurem, però vostè és responsable política del saqueig de Marsa. Tot aquest escàndol ha estat pagat amb els nostres diners, a través del cànon de sanejament que ens carreguen en cada rebut del subministrament de l'aigua. Este cànon el determina la Generalitat Valenciana a través de l'entitat de sanejament d'aigües, amb la finalitat de pagar els costos de totes les depuradores i, per tant, la de Marsa i la seua corrupció. Des de Compromís vos animem a presentar el següent recurs, perquè una vegada hi hagi sentència contra els que han saquejat de Marsa i els condemnen a retornar tot el que han furtat, se'ns retornen els diners a tots els ciutadans que els hem pagat amb el nostre rebut de l'aigua i que amb este recurs reclamem. Podeu descarregar-vos el recurs, emplenar-lo i presentar-lo en el vostre ajuntament. Tots els ciutadans que tenen un comptador d'aigua a sa casa, empresa, etc., el poden presentar per tal que els seus drets siguin compensats i se'ls retorne tots els que els saquejadors de Marsa, amb la complicitat política del PP, han furtat.